Bueno, bon dia. Gràcies per aquesta xerrada que ha sigut inspiradora. Tornem una miqueta al nostre dia a dia. Tot i que diu el Genís que no, que passa tot arreu, però jo crec que l'administració pública doncs, és un sector peculiar. Bueno, jo sóc la Joana Barbany, sóc la directora general de Societat Digital de la Generalitat de Catalunya. M'acompanyen a la taula l'Esther Manzano, l'Alfons Rosell, la Mara Balestrini i el Mario Alguacil. Faré un mini resum de qui és cadascú, un paràgraf, i després llançaré una sèrie de preguntes a la taula perquè responguin. L'Esther Manzano, que està aquí a la meva dreta, és apassionada del sector públic, creu en el valor que aporta el sector públic a la societat, però també és conscient que estem vivint un canvi d'era i és el moment de fer front a una nova manera de relacionar-se amb la ciutadania i de fer gestió pública. Aposta per oferir serveis públics digitals proactius i personalitzats. Ella té una fórmula que sempre fa saber i la té penjada tot arreu i la podeu consultar i diu que hem de treballar per maximitzar el resultat de la següent fórmula, que és AD és igual a, obro parèntesis, P més D més T, tanco parèntesis, multiplicat per C2. Ara ho explicaràs, eh? Què vol dir? Administració digital és igual a processos més dades més tecnologia, tot amb un parèntesis, multiplicat pel canvi cultural i la cocreació. I també, evidentment, doncs, a nivell més de la seva feina, doncs, com sabeu, és directora general de Modernització i Innovació a la Generalitat de Catalunya. L'Alfons Rosell, que el tenim allà, és actualment el director de serveis de l'Incasòl i, entre d'altres responsabilitats, ha estat subdirector general de presons, de bombers, de turisme i de disminuïts de la Generalitat de Catalunya i també director de serveis municipals. La seva tasca s'ha centrat en els àmbits de recursos humans i econòmics, organitzatius i de sistemes, i li ha permès doncs, tenir una visió transversal dels serveis públics i de diverses tipologies d'organitzacions públiques. I la seva frase, que ens ha fet arribar, és que l'orientació a la transformació digital defineix el nivell de maduresa d'una organització. La capacitat i implicació dels seus treballadors determina l'èxit de la transformació. La Mara Balestrini, allà la tenim allà al final, és doctora en interacció persona-ordinador, que ens explicarà una mica què és això, d'Ideas for Change, que també és la CEO, que és una agència i un think tank que assessora empreses i institucions públiques en temes de transformació digital i innovació. També és cofundadora de Saluscop, que és la primera cooperativa espanyola de dades de salut ciutadana, i la Mara creu que les creacions científic-tecnològiques han de ser usades pel benefici del col·lectiu humà i en harmonia amb el medi ambient. Aquest principi inspira el seu treball tant com dona empresària com acadèmica. I també tenim un representant del món local, que també és important doncs, que estigui a la taula, que és el Mario Alguacil, que és director de l'àrea de l'Ajuntament, bueno, des d'on es troben bona part dels recursos dedicats a desplegar l'estratègia de transformació digital a Sant Feliu. També diu el Mario que és el director de l'oficina tècnica encarregada d'aquesta missió. La transformació digital és un estadi definit en el temps dins del procés d'evolució contínua. A Sant Feliu, els objectius descrits en l'estratègia són canvi cultural i transformació organitzativa, gestió intel·ligent, govern obert, serveis públics de qualitat i atenció ciutadana integral i multicanal. Bé, he fet una mica de presentació de tots els ponents d'aquest matí. En tot cas, el que farem és llançar una sèrie de preguntes. Aneu responent, comencem per dura, però després si us interpel·leu doncs serà fantàstic. I al final deixarem un torn de preguntes perquè pregunteu el que desitgeu. La primera pregunta que us llenço. Per on va començar el projecte de transformació digital a la vostra organització i quin va ser el motiu perquè el qual veu bueno, decidir llançar o esteu posant en marxa? Si voleu, comencem així. Sí, sí, com vulgueu. Bon dia a tothom. És la segunda vez que voy detrás del Genís. Entonces, claro, amigo mío, nos has destrozado. En fin, yo lo voy a considerar como un proceso de toma de conciencia del desafío que tenemos. Es decir, me vienen muy bien sus palabras, como las palabras de Alorza, de Alberto Ortiz Zárate cuando habla del gobierno abierto, con las palabras de Carla Ramiro cuando habla de la dirección pública y la separación de poderes o la separación de roles entre el poder público y los directivos. En fin, hay varias personas que nos permitirían introducir un estadio previo al esquema de Genís. Toma de conciencia. Pon en tus diapos una anterior, porque es que si no tomas conciencia, lo que has explicado después es fastidiado. ¿Sabes? Es el conocer, el actuar y el convencer, en fin, si no hay conciencia, y yo creo que es el gran desafío de este momento, o sea, la conciencia a nivel privado la tenemos interiorizada en nuestra vida cotidiana, con los recursos que tenemos a nuestra disposición, pero cuando nos ponemos el gorro de lo público,
tal vez esa conciencia no esté en el mismo nivel de desarrollo. Y otro tema importante a tener en cuenta es que en este proceso de toma de conciencia no es lo mismo, aunque pueda parecer que lo es, lo público respecto a empresas que han aplicado este proceso de transformación industrial o tecnológico. Los dueños del negocio, los que ganan dinero o ganan dinero, no existen. No tengo tan claro el no será nuestro si no somos digitales como será. Me lo imagino como un escenario donde lo público es muy pequeño y lo privado es muy grande, por modelizar ese no será si no somos digitales. Bueno, pues este proceso de toma de conciencia es importante ver qué está pasando, o sea, esta relación en el tiempo y en el espacio, esta aceleración, la no necesidad de estar físicamente en un sitio para transaccionar, la omnicanalidad, el yo lo quiero hacer ahora sin haber leído, o sea, ese tiempo necesario para leer, que no leemos, esta escasez de tiempo nos impide incluso entender lo que nos está pasando. Conocer nuestra relación de pertenencia en un territorio como es la Unión Europea y qué está pasando a nivel global, ¿no? En fin, conocer este marco normativo que se ha diseñado para dar cobertura a estos cambios. Conocer las exigencias de los ciudadanos o sus expectativas, cómo se quieren relacionar con nosotros. Todo este conocimiento para mí es básico a la hora de armar un proceso de cambio, que ha de tener estrategia, de las que se meriendan cada mañana todos los trabajadores públicos. Pero si no la tienes, meriendan otras cosas y no sé qué es peor. O sea, en fin, no sé si es bueno alimentarse de productos externos y acabar teniendo una organización tóxica, porque probablemente te lleva hacia cambios que no son los esperados, ¿no? Por tanto, esta estrategia y sobre todo considerar que formamos parte de esta película personas, trabajadores, que tienen una realidad social, tienen una realidad cultural, que tienen unos hábitos, unos instrumentos, unas formas, que en lo público, en media, pues son de una veintena de años, si no 40 en algunos casos, y que esto, cambiarlo, no es trivial. Y no creo que la tecnología sea la excusa. La tecnología es un factor necesario, pero estrictamente lo que es necesario tener sobre la mesa es qué tipo de servicios prestamos, para qué sirven, cómo nos los imaginamos en el futuro y cómo debemos hacer este cambio, ¿no? Este sería un poquito el esquema que me ha hecho llegar a este proceso de gestión del cambio en San Feliu, ¿no? Estic també des del teu punt de vista, doncs, quin va ser el motiu per intentar començar aquest projecte de transformació digital a la Generalitat i també doncs, quins desafiaments o reptes planteges? Doncs el motiu penso que va ser una exigència, no? Al final estem davant d'una nova era i hem de canviar el nostre model de relació i el nostre model de gestió. I fins i tot a nivell d'organització parlaria de dos nivells, no? a la Generalitat. Per una banda, el procés, la manera que cada departament afronta el seu projecte d'administració digital i per una altra banda també nosaltres, dintre del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, com abordem, perquè la nostra tasca és donar suport, donar assessorament, marcar directrius i treballar de manera col·laborativa i fer molta cocreació amb la resta de departaments. El que sí que és cert és que nosaltres, fins i tot a nivell inter i molt micro, no, si m'ho permeteu ara, és com hem començat, doncs, el Genís ha avançat algunes idees, no? I és que una de les coses que van començar com a equip és a treballar per projectes. Nosaltres pensem que treballar per projectes és una cosa que ens ajuda i que ens fa avançar en aquest model d'administració digital. Una altra qüestió, doncs, pensem que en el talent de les persones. No pensem, o sigui, nosaltres tenim persones que som el cap de projecte i a partir d'aquí tenim un equip que lidera, que impulsa i que desenvolupa el projecte. Per tant, hem canviat una mica en el nostre model, en la nostra manera de treballar. I fruit d'aquesta manera de treballar, el que fem és que, com que hem dit que els nostres projectes són transversals per tota la Generalitat, és que incorporen en els projectes a les persones clau dels diferents departaments. Hi ha una qüestió, és que si no la dic rebento, que quan ha dit el Genís, i no és que estigui en contra, no? Quan deia el tema de les dades és un tema no de tecnologia sinó de comunicació, jo penso que la Generalitat, no dic que no sigui dels departaments de comunicació,
però precisament tenim el repte que és de les àrees d'organització de cadascun dels departaments que fan possible ampliar aquesta visió. I no només l'administració digital és una qüestió tecnològica, és una qüestió de principi a fi que ens permet, amb una visió organitzativa de com fem els processos, de com canviem la manera d'enfocar les coses, ens permeten que el nostre model de relació amb el ciutadà sigui diferent i sigui diferent la manera de gestionar. Per tant, en aquesta, ja acabo aquesta pregunta, però a nosaltres ens ha motivat una manera de treballar i hem identificat 5 línies de treball. Per una banda, el que és quin ha de ser el model de governança que ha de tenir aquesta administració digital. Això no va d'un departament, això no va d'una àrea, això sinó és com ens posem d'acord tots i marquem quina ha de ser la governança d'aquesta administració digital, que és el gran repte que tenen les nostres organitzacions. Després, com treballem la vessant de les persones que són el motor de l'organització i que, bueno, fan possible aquesta transformació o no la fan possible. Els processos, sé que no està de moda, diuen que no està de moda, Genís, parlar de processos. Jo penso que és molt necessari parlar de processos perquè marquen la manera de fer de les nostres organitzacions. Doncs una qüestió important a treballar, la dada, que si em permeteu després parlaré de la dada perquè estic encantada, estem fent front al procés de, bueno, com treballem la dada dintre de la Generalitat, estem debatent molt, estem veient com adquirir aquesta confiança del ciutadà a través del compromís, o sigui, estem fent deures i això és molt important, i després, per suposat, la tecnologia com a palanca facilitadora. Molt bé, moltes gràcies, Alfons. Bé, segurament seré una miqueta més detallista en aquests moments. A l'Incasol gestiona diverses qüestions, elements, gestiona aspectes de cara a la pròpia administració pública i de cara a altres administracions locals, i gestiona també aspectes relacionats, doncs, amb el ciutadà. En l'any 2015, desembre del 2015, es va elaborar un pla director de sistemes d'informació amb una visió global i integral del que eren tots els sistemes d'informació de la casa. I, per tant, el que es feia era una programació en el temps de 6 anys, 2016-2021, amb tota una sèrie d'intervencions i actuacions i, evidentment, amb un cost econòmic al voltant de 6-7 milions d'euros. La pregunta concreta feia referència, doncs, per quins motius es feia això. Doncs nosaltres en aquell moment ens vam trobar amb un canvi de la provisió de serveis, en aquell cas el CETITI va entrar com a òrgan de la Generalitat amb tota una sèrie de tecnologies i requisits. Ens trobàvem una obsolescència tecnològica molt important. El 80% de les nostres aplicacions es trobaven totalment obsoletes, o per qüestions de software, per exemple, amb l'Access 97, o per qüestions de que no es podien ja fer un seguiment o un manteniment. Teníem un total de 62 aplicatius, que realment és molt, molt important. Teníem una situació de duplicitat i dispersió de la informació, les aplicacions o les bases de dades no es parlen entre elles, i majoritàriament totes aquestes aplicacions informàtiques eren de caràcter intern. El que ocasionava és que fossin poc flexibles, condicionades i organitzades o dissenyades en funció de l'estructura orgànica, que la qual cosa, doncs, indica o impossibilita, doncs, que el treball que puguis fer, doncs, no es pugui parlar. Has de mantenir una estructura orgànica amb unes aplicacions que vagin lligades amb això, i per tant és difícil modificar l'estructura orgànica. I per tant, què és el que volíem nosaltres fer amb aquesta situació? Doncs volíem adequar totes aquestes aplicacions, fer-les que entre elles es poguessin parlar, per tant simplificar, optimitzar, millorar, automatitzar el que són tots els processos i totes les aplicacions informàtiques, integrar-les i homogenitzar-les, i millorar la qualitat de la informació que d'en elles en poguessin extreure per tal, doncs, de poder fer una explotació. Adaptar totes aquestes noves eines que nosaltres necessitàvem a noves necessitats informàtiques o noves necessitats tecnològiques. En aquest cas estaríem parlant de temes de cartografia GIS que estiguessin incorporades, doncs, a la mateixa gestió, temes de metodologia de disseny com el tema del BIM, tot el tema de gestió documental i, evidentment, explotació de la informació a través del BI, del Business Intelligence o de quadres de comandament. I amb una voluntat de que tota aquesta informació es pogués adaptar i utilitzar en el temps. Això, evidentment, també ens portava a una millora del que era el nostre propi suport en quant a fa referència
a les eines TIC i, evidentment, amb un objectiu final, que era un prestar un millor servei a la ciutadania i a les administracions públiques amb les quals nosaltres estàvem prestant aquest servei. Això era el motiu, els objectius, i en tot cas ja més endavant seguirem. Molt bé. I la mare, ja des del punt de vista, no, d'empresa que entenc que assessoreu, doncs, a aquest canvi de transformació digital, quins creus tu que són els que veus més tu, amb la vostra feina del dia a dia? Quins són els motius que porten a que una empresa, ja sigui pública o privada, doncs, decideixi prendre aquest camí de transformació digital, i quins són els desafiaments que ens hem de plantejar o que tenim per davant? Vale, primero voy a explicar qué es la interacción persona-ordenador, ¿no? No, esto es importante y viene al caso. Mi disciplina, como la interacción persona-ordenador, es una disciplina en el campo de las ciencias de la computación. Pero lo que nosotros hacemos es diseñar, o sea, en el ámbito de la interacción persona-ordenador se conjugan conocimientos en ingeniería, en diseño y en sistemas cognitivos, en psicología cognitiva, en neurociencia. Entonces, lo que hacemos es, entendiendo al humano, cómo percibe, cómo actúa, cómo siente, diseñar sistemas tecnológicos. Antes de que existiera nuestra disciplina, la mayoría de las tecnologías las hacían los ingenieros y eran usadas por ingenieros. El auge de la interacción persona-ordenador genera dispositivos como el iPhone o el iPad. ¿Y qué pasa cuando le das a un niño un iPad? Los padres flipan porque automáticamente empieza a hacer gestos como pinch, zoom in, zoom out, ¿no? Entonces, es una disciplina sumamente rica y yo tengo mucho orgullo de ser doctora en esa disciplina. Además, lo uso mucho en mi día a día en Ideas for Change, porque si nuestro rol como empresa es el de ayudar a las empresas a emprender nuevos caminos en el ámbito de la transformación digital, esto implica ser capaces de anticipar. Hoy en día los cambios surgen de manera sumamente veloz y mientras seguimos discutiendo si los VTC o los taxis, ya la ciudad se llena de patinetes eléctricos. Y esto lo vamos a ver sucediendo en todos los ámbitos, en todas las industrias, a un nivel de aceleración realmente muy bestia. Si no somos capaces de anticipar, nos quedamos perplejos frente al cambio. Y mientras estamos perplejos, corremos el riesgo también de desaparecer. Como decía Janice, no es que el pez más grande se come al más pequeño, sino al más lento. Y hoy en día ser una empresa grande o una gran institución no te garantiza nada. Hemos visto empresas muy grandes caer en muy poco tiempo frente a la llegada de las pequeñas. Nosotros en Ideas for Change somos digitales desde el nacimiento. Una de las razones es porque nos dedicamos a esto y porque para mí es muy importante como académica y como empresaria, antes de dar un consejo a cualquier empresa, entender de qué estoy hablando. Entonces, muchas de esas tecnologías, si hablamos de sensores, usamos sensores. Si hablamos de datos, usamos datos. Y también este juego entre la academia y la empresa nos permite experimentar y sobre la base de esta investigar, crear hipótesis, anticipar y pensar el presente desde un futuro que mola. Si no, existe esta sensación de que el futuro es algo que nos va a pasar y nos va a arrastrar en un devenir desconocido y los futuros que hoy en día se presentan son muy parecidos a Black Mirror, ¿no? Mi idea como empresaria académica es ser capaz de trabajar en situación horizontal, en procesos de co-creación y muy abiertos para sentirnos parte de un futuro al que podemos crear, que no nos va a pasar. Y esto obviamente implica probar, iterar, implementar. También somos digitales porque tenemos muchos millennials trabajando en la empresa. Y estos millennials quieren ser flexibles, quieren trabajar desde la nube, quieren ser nómades como nuestra diseñadora, que nunca sabemos dónde está. Esto implica tener ciclos de 24 horas, que todo está en la nube. Que todo está en la nube implica una cultura de la transparencia, porque todo el mundo puede acceder a todos los archivos de la empresa. Y si no pueden acceder, se generan cuellos de botella, porque yo a tal hora estoy durmiendo y ella está, vete a saber dónde, como el resto del equipo, porque somos 12 en staff en Barcelona y los otros 12 están por el mundo, ¿no? Entonces, claro, lo que hemos visto es que o naces digital
o te transformes i te vienes en digital. I això implica un enorme canvi cultural. Heu parlat del procés de cocreació, l'Esther i la mare. Potser tots parlen de cocreació, no? Així lliurement. Potser caldria que ens definíssiu, o ens expliquéssiu una mica, no?, que és un procés de cocreació molt ràpid, perquè igual hi ha gent d'auditori que no ho tenim clar. O exactament amb quina finalitat té i quina metodologia es fa servir un procés de cocreació i quins exemples hi ha de processos, així rapidet, per situar-nos una miqueta. Qui vulgui, una de les dues, qui quiera. Per mi un procés de cocreació posem en una mateixa taula, en un mateix espai, igual que sigui físic o virtual, a un conjunt de persones de diferents disciplines, diferents àmbits, a plantejar-se el repte d'un projecte, de dissenyar un servei, i per això aquesta metodologia parteix de la generació de la inspiració, generació d'idees, començar a conceptualitzar diferents idees que van sortint durant la sessió. A partir d'aquí es capturen diferents requeriments, però es capturen tots pensant en el journey de l'usuari, o sigui, es capturen d'una manera, no amb la manera clàssica com es capturaven els requeriments, i comencem aquesta tasca que també s'apuntava abans de prototipatge, que ens permeti a partir d'aquest prototipatge fer les validacions pertinents i anar desenvolupant, i després que això es pugui escalar a l'organització. Hemos pasado en el ámbito de la innovación de un modelo de innovación lineal, donde la innovación era producida por expertos para el gran público, a un modelo distribuido donde el ciudadano o el usuario, como se habla más en el ámbito de la tecnología, pasa a ser parte del proceso informando ese proceso. Esto nos permite crear sistemas, productos que por un lado se alinean a la perspectiva, a las necesidades y a los requerimientos del destinatario de esa tecnología, pero por otro lado hay un truco que tiene que ver con un proceso cognitivo. Cuando yo siento que he participado de algo, hay muchas más chances de que yo sienta que soy parte de eso y por ende lo adopte. En el ámbito de las políticas públicas, los escandinavos en los años 70 empezaron a utilizar la co-creación porque se dieron cuenta que cuando los ciudadanos participaban en la co-creación de políticas públicas, eran muchísimo más proclives a adoptar esas políticas porque sentían que en parte devenían de ellos. En tecnología esto se está utilizando muchísimo para entender, para poder diseñar prototipos que la gente va a querer utilizar. Y también hay una cuestión que tiene que ver con la responsabilidad o con la ética, de decir, en un entorno horizontal, esta dicotomía entre el experto y el que no sabe acaba rompiéndose, y el ciudadano es experto en su vida, en su día a día, conoce las problemáticas que tiene, entonces es un agente con muchísima capacidad de contribución en el diseño de las políticas y los sistemas. Y para eso la cocreación es como la metodología que más útil. I creieu que, m'has dit en el guió, però és que així ja és més, amè. Creieu que el ciutadà, no?, com a actor, diguem-ne que és un actor, està en aquest mapa de gens que abans deia el Genís, ha de participar en aquest procés de transformació digital, i si és que sí, si hi ha diferències entre si és un procés de transformació digital d'una administració pública local o no local, creieu que ha de participar i en quin grau, si és el mateix, si és diferent, què penseu? Bueno, yo creo que la participación podría estar en varios niveles, desde el diseño o de la creación a la gestión o a la producción. O sea, podríamos, en los temas de gestión, por ejemplo, ahora está de moda instrumentos para la gestión cívica de edificios y equipamientos. O sea, hay reglamentos ahora de reciente creación orientados a eso. En el codiseño tal vez sea más fácil porque es digamos una visión inicial donde integras, ¿no?, esta perspectiva, ¿no? Lo que ocurre es que los ciudadanos y nosotros no hablamos de una manera fácil. O sea, al principio nosotros llevamos hojas de ruta, las administraciones, en general, muy determinadas por los ciclos políticos, los programas electorales, una cierta sensación de por dónde deben de ir las cosas, y el incorporar al ciudadano de una manera tan contundente es incómodo, ¿no? Debemos estar dispuestos a asumir los resultados de lo que ocurre, ¿no? Un compañero mío de un ayuntamiento de por aquí cerca me contaba cómo habían conseguido llevar a cabo una biblioteca en un barrio donde los arquitectos y los ingenieros habían diseñado un equipamiento perfectísimo que la ciudadanía había rechazado. Llevando ese proyecto al diálogo, al debate y a la incorporación del concepto servicio, ¿para qué va a servir este equipamiento?, ¿cómo lo queremos usar?,
y con pequeñas modificaciones pasó de ser un proyecto, digamos, nefasto con la limitación siempre de los mismos recursos. No se trata de poner recursos infinitos, debe de haber un marco de relación, ¿no? Bueno, pues el resultado fue abrumador, en el sentido de que en un gobierno en minoría, digamos, alcanzar el éxito a la hora de implementar este servicio. Claro, insisto, o sea, se necesita una cierta madurez que no creo que en estos momentos reine en nuestras instituciones como para hacer esta incorporación así a saco, ¿eh? Desde mi punto de vista, es un proceso lento y que probablemente las tendencias a la hora de abrir las administraciones nos van a incorporar esta nueva dimensión. Pero déjame que si los 70 años de antes sobre este proceso de cambio, no sé si son muchos o poco, van a ser necesarios para que la ciudadanía participe en el codiseño, co-creación, producción o cogestión y producción de servicios públicos, necesita algo más que una voluntad. Yo creo que es importante empezar a educar y a concienciar e incorporar al ciudadano en esos procesos de cocreación. Es verdad que no será de la noche a la mañana, pero es algo muy necesario y sobre todo una cuestión básica es la gestión de las expectativas. O sigui, des de l'inici, quan tu obres un procés de cocreació, no vol dir que s'hagi de fer tot el que tothom diu. I aquesta gestió de les expectatives és fonamental i s'ha de fer. Anem a cocrear, anem a exposar les nostres idees, anem a construir, a donar forma, però no vol dir que el que jo digui s'ha de fer. Però fins i tot parlem molt, o sigui, com a organitzacions que ens hem de transformar o que estem evolucionant en aquest nou context que és el digital, no només és el ciutadà, és que primer hem d'aprendre internament. O sigui, moltes vegades, clar que és més fàcil, faig el projecte jo, ja està, perquè s'ha fet el que hem dit i mira, quatre persones hem fet un projecte i tothom encantat. Menys temps, més no, ho fem més ràpid. Però clar, com comencem a cocrear també internament, si no aprenem nosaltres i no veiem el valor, perquè hem d'incorporar el ciutadà. La cocreació, no, o sigui, potser ara la paraula està molt de moda, però no és una moda, tu has de creure i això ha de formar part de la teva filosofia. Per tant, practica internament, estem parlant d'igual, d'organitzacions que es connecten molt, d'organitzacions que han de compartir el coneixement, la jerga la tenim tots, però en el dia a dia fem els projectes de veritat de manera cocreada, obrim els espais perquè la gent pugui participar. Quan tinguem aquesta maduresa interna serà molt més fàcil poder incorporar el ciutadà, perquè és molt important el ciutadà. El ciutadà sap el que vol, quan el vol i pot participar perquè s'està educant el ciutadà perquè ho pugui fer, però no serà de la nit al dia, és veritat que serà un procés. Alfons? Sí, jo crec que és una fita, que és una meta que no la podem destriar, que l'hem de mantenir, que ha de ser com un objectiu, però que en aquests moments tenim molts més passos a fer. Hi ha una dita que diu, com et menjaries un elefant? Doncs l'elefant no te'l menges tot sencer, te'l menges a trossets. Per tant, nosaltres encara estem en un procés de maduració de totes les organitzacions, sobretot el que és l'administració pública, i per tant la cocreació, estem internalitzant el tema, la transformació digital, estem treballant en el tema, saber què pot necessitar el ciutadà o com volem o com pensem que el ciutadà pugui necessitar una sèrie d'eines digitals que en aquests moments estan, les tenim al cap, les apliquem, les volem fer anar, però d'aquí a fer entrar ja el ciutadà en el que és la creació dels productes, dels serveis o del disseny, jo crec que és un pas, però en aquests moments no tenim la capacitat per assumir-ho perquè encara estem madurant nosaltres mateixos aquesta transformació, aquest canvi. Per tant, ha de ser un proper objectiu, però com comentava abans, aquest procés no és un procés d'avui per demà, és un procés a temporalitats, no? Sí, bueno, estoy totalmente de acuerdo y con lo que decía Esther, la participación tiene que ser, la co-creación tiene que no ser una moda, sino una cultura, y es un proceso muchas veces doloroso, porque hay que dejar de, uno tiene que dejar de lado esta idea del este es mi trabajo, esto es la etiqueta esta que uno lleva puesto, yo soy el experto aquí, la decisión la tomo yo, y realmente estar muy abierto a escuchar otros puntos de vista que, bueno, a veces incluso no son lo que uno cree que es lo que hay que hacer y tal.
Pero algo que yo llevo muchos años trabajando en participación con distintos ayuntamientos aquí y en otros países, y he visto que siempre la participación funciona, la co-creación funciona cuando nos hemos tomado el trabajo de informar la participación. Cuando existe un conocimiento compartido y cuando se establecen unas reglas del juego que permiten hacer que hacen justa la co-creación y la contribución. No hay nada peor que decirle a un ciudadano, ven y participa, y luego, por ejemplo, nunca darle feedback. ¿Qué pasó con su participación? ¿A dónde se llegó? Decirle, ven, participa, y luego va, y es solamente es que te cuenten lo que se llama consultar. Hay una, os recomiendo, hay un ensayo de los años 60 que se llama Una escalera de la participación ciudadana, de Ashley Arnstein. Y empieza diciendo, esto es el primer paso más bajo es la consulta, que es cuando tú invitas a la gente a una sala y le cuentas lo que vas a hacer. Como máximo pueden decir, vale, a yo no me sembla muy bien. Y luego hay otras formas, y hacia uno va ascendiendo en los 6-7 escalones de la escalera, va hasta lo que es la co-creación, donde hay realmente un empoderamiento del ciudadano, porque la participación es real. Pero claro, no es fácil, no es para nada fácil. Y primero, yo, por haber trabajado con muchos departamentos diferentes de la GENE y también a nivel ayuntamiento, muchas veces me encuentro como que hay mucha oportunidad de intercambio entre departamentos y tal que no se está llevando a cabo, y por eso creo que sí, incluirlo en los protocolos, los procesos de día a día, pues empieza por casa. Abans hem parlat ens ha explicat el Genís, no? Doncs que per poder fer aquest procés de transformació, doncs hi havia com tres etapes, no? Que era entendre, decidir i convèncer, no? Doncs em centro en l'entendre, que per entendre entenc doncs que hem de doncs mirar, no? Fer allò, l'anàlisi d'actors, no? Que és el que estàvem dient ara. Com a actors, doncs hem parlat que tenim el ciutadà i també tenim el servidor públic, el treballador públic. Llavors, separant aquests dos agents, diguéssim, quins creieu que són els obstacles, no? O quins agents participen en la vostra procés de transformació? Quins agents, que segur que hi ha el ciutadà, segur que hi ha el treballador públic, potser n'hi ha més d'altres agents, hi ha altres departaments, no sé, els que siguin, i en funció d'aquest agent, quins problemes o quins entrebancs o quins obstacles us trobeu vosaltres? Bé, jo en esta divisió haria una subdivisió, no? D'entre lo público, distinguiria entre lo que són la estructura de direcció política o tècnica, o sea, la direcció de la que hablábamos hace unos minutos, y los estrictamente trabajadores, porque claro, el rol que juegan es muy distinto. Y desde en el terreno de los privados o de la ciudadanía, que tendríamos ciudadanía, empresa o incluso tejido asociativo, pero con sus múltiples modos de representación, también habría un aspecto importante como actuar en aquellos proveedores de soluciones, de servicios o de infraestructuras de gestión para llevar a cabo esto, porque nosotros no podemos hacerlo todo, lo contratamos. Contratamos muchos servicios y muchas infraestructuras. Estos servicios de infraestructuras han nacido, han crecido y se han desarrollado en función de la economía del sector, que no es precisamente rica. No es rica y encima dividida, porque cada uno resolvemos los problemas, los mismos problemas, desde nuestro pequeño mundo. Imaginaros en mi ayuntamiento, o sea, un ayuntamiento con un presupuesto ordinario de 35 millones de euros frente a otras instituciones, ¿no? Y habría un factor adicional desde la perspectiva de la administración, que es el ecosistema de las administraciones. O sea, dentro de una administración hablaríamos de la dirección pública y política y técnica, perdón, los trabajadores. Luego, el rol de las distintas administraciones y cómo se coordinan y cómo configuran este ecosistema, que en estos momentos es bastante discontinuo. Entonces, imaginarse una administración digital en ese escenario perfecto donde todo el ecosistema funciona, pues es un poco complicado, porque no acabamos de tener servicios públicos digitales continuos de extremo a extremo. Y eso, os lo imagináis, por ejemplo, en el sector del automóvil, que una fábrica como hablaban de SEAT, que el proveedor X no entregara las piezas a tiempo en un modelo, o el Airbus 380, ¿conocéis cómo se fabrica el Airbus 380? ¿Os imagináis que el ala que se fabrica en Italia y la que se fabrica en España no casaran con el chasis de no sé dónde, que esto es todo? No volarían estos aviones, ¿no? Pues imaginar la administración con un avión, un Airbus 380, donde en alguna parte del proceso alguien a mano, en plan artesanía, hace las cosas y otros lo hacen con una precisión de 0,00 no sé qué, ¿eh?
robotizada. Por tanto, dirección pública, dirección política, ¿qué grado de conciencia y de determinación para abordar este proceso frente a desafíos sociales? ¿Ese contraste? Lo mismo que en el tema de los datos, el derecho a la privacidad y la necesidad de ser proactivos contrastan. No quiero que se sepa de mí, pero quiero que lo que yo busco se haga cuanto antes. Es un contraste, ¿no? En el tema de lo público, los desafíos sociales y la limitación de recursos hace que contrasten los proyectos de transformación, que son a medio plazo, con las necesidades inmediatas sociales, ¿no? En el tema de la ciudadanía, pues, en fin, la sociedad está muy avanzada y en este sentido tienen capacidad para exigirnos. No tengo tan claro que quieran jugar al co con lo que creemos que quieren jugar. O sea, las reglas del juego deben de cambiar clarísimamente. Debe darle valor a lo que llega y un retorno y debe producirse ese feedback, si no, es omnidireccional. El sector industrial que nos da soluciones debe de madurar, claramente. O sea, no podemos tener trozos incompletos de infraestructuras no solventes, porque un mundo digital requiere una solvencia, unas infraestructuras de una alta disponibilidad, en fin, una confianza, se ha hablado de confianza. Cuando estás dialogando con una administración debes de tener la certeza de que es ella y no es otro. En fin, y que los procesos que inicias se acaben, que no queden en el limbo sin saber qué ha ocurrido con ellos, que no te conteste nadie, en fin. Creo que es una reunión de inconvenientes y oportunidades interesante. Als actors. Jo ho faré molt des de la meva visió, que és que estic al back office de l'administració, no? Però preparem a l'administració. Per tant, parlaríem de tres nivells d'actors. A nivell estratègic, tenim clar cap a on anem en aquesta administració digital, tenim clar el que suposa, tenim clar totes les interconnexions que hi ha, estem prioritzant els projectes, això vol dir estem posant els recursos econòmics, els recursos materials perquè això sigui possible, perquè si no una altra vegada parlem, però els fets, doncs a nivell estratègic es puguin prendre les decisions que marquin. A nivell tàctic, quins són els sectors que han d'estar en aquell nivell fent possible que això, que aquestes decisions que s'han prioritzat i que s'han de portar a la pràctica, doncs es puguin prendre i facilitar tots els canals. I a nivell operatiu, els sectors principals, juristes, són claus en aquest moment a l'administració perquè necessitem una nova manera d'interpretar. Àmbit organitzatiu, que ho comentava abans, el paper de les àrees d'organització, els tecnòlegs, i el negoci, aquesta verticalitat, per mi, aquests serien els principals sectors des del meu punt de vista. I després, obstacles que ens estem trobant en aquest àmbit de l'administració digital. Potser això no li ha passat a ningú. Interpretació, o sigui, que això ho dic i que amb els juristes a tope, o sigui, que els necessitem i hem d'estar en aquest àmbit, però la interpretació jurídica, continuem fent la mateixa interpretació que en una administració analògica, necessitem noves interpretacions, nous marcs normatius, i han de ser no només fetes per juristes, han d'estar al negoci, a l'àmbit organitzatiu, a l'àmbit tecnològic, han d'estar en la mateixa taula, s'han de parlar i hem de co-crear aquestes normes. Obstacle que ens estem trobant, però que hi estem treballant i molt positivament. I després, una altra, la dada. La dada, perquè queda, o sigui, el fet de parlar de podem oferir serveis proactius, digitals i personalitzats, a data d'avui no els podem oferir. M'he trobat aquesta realitat. No els podem oferir. Necessitem un marc normatiu que ens habiliti a oferir aquests serveis digitals, proactius i personalitzats. Et miro, Núria, perquè estem en el mateix... Estem co-creant. Però és una realitat, o sigui, tenim un reglament europeu de protecció de dades que evidentment, per protegir el ciutadà, que ens hem de guanyar la seva confiança, totalment d'acord, necessitem el seu consentiment que ens habiliti a oferir els serveis. Però el consentiment ens ha d'ampliar i poder conèixer el nostre usuari i saber el que vol i poder dir-li, doncs,
necessitem compartir dades entre les diferents administracions. Les dades no són propietat d'una unitat, d'una direcció general, d'un departament. Hem de compartir les dades per donar aquest salt qualitatiu. Si no, no podrem oferir ni serveis digitals, ni serveis proactius, ni serveis personalitzats. Les dades són propietat del ciutadà i l'administració el que fa és gestionar les dades. Doncs són petits entrebancs que ens estem trobant, però que estem treballant, que estem treballant per la següent pregunta és quins facilitadors i quines coses bones, però m'estic guardant per acabar bé. T'ho dic amb il·lusió. Sí, m'estic guardant pel final. Bueno, el tema dels actors, en aquest cas jo baixo una miqueta més el detall en el que és el pròpiament el tema de l'Incasol. Jo determino tres nivells d'actors. Tres tipologies d'actors. Un, el tema del lideratge. Per tant, si a la direcció general, si el CEO no intervé i no lidere qualsevol procés del canvi, un pla director de sistemes, no anirem enlloc. Per tant, cal l'impuls des de dalt de tot amb aquest lideratge. Aquest lideratge pot ser polític o tècnic, però hi ha d'haver un lideratge en qualsevol procés de transformació digital. Nosaltres, en aquest cas, el pla director de sistemes, després, posteriorment, va evolucionar i en el 2017 vam fer un pla estratègic on es va integrar tot el pla director de sistemes i es va convertir com una eina de governança de cara al futur i, per tant, un dels projectes i iniciatives que tenim dins del pla estratègic és la pròpia governança del que és la institució. Per tant, primer bloc d'actors és el lideratge, és la direcció general. Segon bloc d'actors, tot el tema de suport, per tant, tot l'equip de sistemes, el CDITI, els proveïdors de serveis, són bàsic perquè tot aquest procés de transformació digital tingui èxit. I el tercer nivell que plantejo d'actors que intervenen en aquests processos és els propis recursos humans que tu tens a l'organització. Si els recursos humans que tens a l'organització no participen de la transformació digital, no anirem enlloc. Abans, en la meva frase ho he comentat, jo crec que tot aquest procés de transformació digital acaba amb un tema de transformació cultural on la baula, on el principal o el punt d'inflexió és la participació de tota la plantilla o de la majoria de la plantilla i, per tant, doncs, tant el tema de transformació cultural com el tema de la formació digital d'aquesta plantilla. I juntament amb aquest entorn, evidentment, hi ha el ciutadà o les altres administracions públiques que poguessin estar col·laborant. Nosaltres, en aquest cas, tenim els dos papers. Quins són els principals obstacles que nosaltres ens hem estat trobant? D'entrada és molt típic, la capacitat dels nostres propis serveis TIC. Evidentment, doncs, estem duent a terme un procés que és brutal, que és de 360 graus, no 360, 360 en el sentit no de que donem la volta, sinó en el sentit de que ho englobem absolutament tot, perquè nosaltres estem fent la transformació digital de totes les nostres eines informàtiques, però al mateix temps estem fent un canvi cultural, estem fent un canvi organitzatiu, estem fent un canvi d'espais de treball, estem fent un canvi de metodologia de treball, de processos i acabarem doncs, amb una situació d'un teletreball molt important o un percentatge molt elevat de la plantilla amb temes de teletreball i amb l'espai doncs, que això ho possibiliti. Per tant, tenim una dificultat amb la capacitat dels nostres serveis TIC perquè no tenen un volum determinat i no poden donar resposta a totes les necessitats. Tenim unes situacions, diguéssim, més o menys de dificultat en qüestions de requisits de seguretat i homologació d'aplicatius amb el que fa referència al CTTI. El CTTI doncs, com a eina de la Generalitat d'estandardització de processos i de requisits de seguretat doncs, evidentment té uns plantejaments i nosaltres aquí doncs, necessitem unes eines molt concretes i per tant hi ha d'haver un treball molt conjunt amb el CTTI que en aquest cas jo diria que aquesta última etapa estem anant bastant ja de conjunt i per tant doncs, estem enfocant el futur doncs, amb una visió molt homogènia. Tot això ens suporta un altre obstacle, que és el temps en què necessites dur aquests canvis. La gent de seguida, no sé si us passa a vosaltres, però nosaltres el nostre personal valora els canvis de la transformació digital en funció si té l'ordinador vell o si li hem posat un ordinador nou. Si té un telèfon doncs, que li funcioni o té un mòbil, o sigui, va amb aquells elements més logístics, amb aquells elements que són més purament tangencials. En canvi, la visió global de treballar amb un gestor documental, de treballar tot des d'un punt de vista telemàtic,
d'eliminació del paper. Pensa que en aquest cas l'Incasol té 6 quilòmetres lineals de documentació, 6.000 metres lineals de documentació, documentació de fa 40 anys, encara tenim preguntes de transparència que ens demanen coses de fa 38 anys, per exemple, i com que la tenim, l'hem de donar. Fer aquest canvi de xip és molt important. I en el cas de l'Incasol, que està ple d'arquitectes i d'enginyers i que funcionen en planells, doncs això encara costa més. Per això abans us he comentat el tema de la tecnologia BIM. La tecnologia BIM o la metodologia BIM és una forma de treballar amb disseny, amb 3D, on hi estan integrats tant temes arquitectònics com temes de subministrament, serveis, etc. Fer aquest canvi de xip costa molt. Intentar treballar en pantalla en lloc de paper costa molt. Intentar que les empreses t'aportin tota la documentació, no t'aportin documentació, sinó que t'envien els arxius digitalment, costa molt. Això, quan tens una visió, a vegades pot ser un il·luminat, a vegades sí, però quan tens aquesta visió, el temps per tu no passa. Tu tens aquella visió, tens clar on vas i el que vols, però la gent no ho veu, això. La gent el que veu és el dia a dia. M'has canviat l'ordinador o no m'has canviat l'ordinador? Per tant, el temps ens fa mal. Un temps, en aquest cas nosaltres un pla director, que són 6 anys, seran 7 anys, amb un munt d'empreses que tenim a darrere, un munt d'informàtics que estan treballant i 100 milions d'euros que s'estan destinant a això, el temps fa mal perquè el que requereix la gent i el que requereix el nostre treballador perquè faci aquest pas tecnològic és la immediatesa. I per tant tenim una exigència de la plantilla d'aquesta immediatesa. Què ens porta això? Doncs això ens porta a que necessitem una eina bàsica, a part de definir tot un tema de governança, necessitem una eina bàsica que és la gestió del canvi. La gestió del canvi no és un punt de vista únicament digital, de transformació digital, sinó que abasti i faci entendre a tothom tota aquesta forma nova que tindrem de treballar. D'aquí a 2 anys l'edifici corporatiu estarà totalment canviat, ja no tindrem despatxos, ja no tindrem taules personals, tots seran llocs de treball, que qualsevol persona els pugui utilitzar, que es pugui utilitzar allí amb un teletreball, amb espais de col·laboració, co-creatius, de treballs, d'espais que permetin que siguin espais multimèdia, etc. Per tant, tota aquesta forma de treballar, tota aquesta explicació, costa una miqueta entendre-la i explicar a la plantilla cap on anem i on deixem d'anar perquè siguin partícips d'aquest procés de canvi és bàsic en aquesta situació. Bueno, yo como estoy de acuerdo con todo lo que se ha dicho, solamente voy a agregar una cosa, un actor que creo es fundamental, que es la red. Nada de lo que hagamos en esta era digital puede ser pensado en un contexto físico acotado y con unos actores que de un contexto físico acotado. Estamos viendo que las infraestructuras que devienen estándar, las que logran implementar un estándar, una forma de hacer las cosas, son las que logran un espacio de relevancia y se imponen. ¿Y con esto qué quiero decir? Por esa es la batalla de tecnología que tenemos ahora, porque Huawei y los Estados Unidos, por el estándar del 5G. Es decir, hay que pensar por fuera de nuestras necesidades aquí y ahora y pensar en cómo creamos un estándar tecnológico que es interoperable con otros estándares que ya existen y se están usando. ¿Y por qué digo esto? Porque nos va a pasar que los ciudadanos vamos a empezar a tener identidades soberanas y vamos a poder querer relacionarnos con la administración pública de aquí, de Cataluña, y con la de Londres. Por ejemplo, mi vida, yo tengo un rol académico en Inglaterra y otro aquí, y voy a querer que este paso como ciudadana sea seamless, ¿no? Sea un fluir, y esto vamos a ir viéndolo cada vez más. ¿Cuál va a ser el estándar del servicio público digital que me permite a mí ejercer una ciudadanía en los sitios donde vivo según elección mientras me voy moviendo? Pensad en el modelo de Estonia, que Estonia ha permitido que ciudadanos de todas partes del mundo se hagan ciudadanos digitales de Estonia y puedan iniciar empresas en Estonia que tienen el beneficio de operar en el mercado único europeo
que sin consumir ningún recurso de Estonia pagan impuestos en Estonia. ¿No? Esto implica unas, esto es ser plataforma, esto es pensarse a uno como una plataforma que es interoperable con otros modos, con otras identidades, con otros modos de ciudadanía. Por ejemplo, yo tengo la ciudadanía de Estonia, pero yo soy italiana, nacida en Argentina, residente de España y de Londres, que también tengo mi ciudadanía digital de Estonia, estoy montando una empresa allí, ¿no? Cada vez esto va a ser más la regla. Entonces, claro, si nos pensamos sin relación a estos players, ¿no? A este contexto de red y a esta fluidez en el concepto de la identidad, el concepto del trabajo y tal, vamos a crear sistemas condenados a la obsolescencia. Totalment d'acord, però primer, o sigui, una de les qüestions perquè això sigui possible és pensem en digital, o sigui, ara mateix fer un procediment, a mi em sap greu, però fer un procediment digital és molt complicat, eh? Perquè hem pensat el procediment analògic i l'hem portat a digital i no l'hem pensat en digital. Pobret el ciutadà que vol fer, això no ho hauria de dir, però és molt difícil fer un tràmit de principi a fi en digital a l'administració. Per tant, el que tu estàs plantejant ara, a data d'avui, és impossible, perquè encara estem els procediments, estem així el fem, així el traslladem a les plataformes. Uh-huh. I fins i tot no ens qüestionem les plataformes. És que la tramitació com a tal, com està entesa, ha de canviar. Uh-huh. És que ha de canviar i aquest és un obstacle. Estic d'acord, totalment. Lo que no, esta idea de yo era analógico y me quise hacer digital, sin hacer el cambio de cultural y de mentalidad que ello conlleva, es imposible. Es imposible. Es más fácil y es muy costoso, además, sí, sí. Y doloroso. Es mucho más fácil, como dice os voy a robar una cita de mi socio, Javi Creus, que dice, hoy en día, ser grande, imaginar cómo voy a ser para crecer, para ser grande, no es mirarme al espejo y verme a mí misma más grande. Es mirar al otro lado del río e identificar cuáles son las piedritas donde tengo que saltar para ponerme del otro lado de la orilla. Y este es el pensamiento digital. ¿En qué activos y recursos puedo apalancarme para devenir plataforma? Y esto es una mentalidad eminentemente rizomática del ámbito digital. No es lineal, típica del ámbito analògico. És una altra forma de pensar. Aprofitant l'avinentesa, abans he comentat que un dels principals obstacles que teníem era el temps. No m'he intentat esplaiar, ara m'esplaiaré. Ara m'esplaiaré amb aquest tema del temps. Ara m'explico. Nosaltres estem fent tot aquest canvi d'eines informàtiques. Evidentment, tots els equips informàtics necessiten molt temps per elaborar totes les noves eines, a més, com que és un disseny multiplataforma on tens totes les eines i totes s'han de parlar entre elles i ja estem al començament de tot i per tant ara fixes doncs, els criteris que ha de tindre doncs, el gestor documental, com s'han d'arxivar, quins procediments hi han de haver, com aquella imatge o aquell document quedarà arxivat digitalment, etc. Però el problema base i l'inici de tot aquest procés, primer és l'elaboració de definició de tots els procediments, de tots els circuits, de tots els processos. I quan tu estàs en un organisme que està fent la feina, doncs fa l'any que ve, l'any que sol farà 40 anys, evidentment ha anat modificant la seva forma de fer, evidentment ha anat incorporant eines informàtiques, però en definitiva els processos base segueixen sent exactament els mateixos de fa, no sé si 40 anys, però fa 20 anys segur. Això vol dir un canvi de xip, vol dir un canvi de mentalitat, i aquest és allà tenim més problemes. Nosaltres ara estem fent un nou aplicatiu. Segurament l'Incasol moltes vegades se'l coneix més pel tema de les fiances dels pisos que no pas per temes de remodelacions urbanes, patrimoni històric i polígons industrials i temes d'habitatge públic. Doncs molt bé, ara estem fent un nou aplicatiu de cara a les fiances. Dius, això no ha de ser gaire complicat. No? Bueno, doncs portem 2 anys amb temes definint quins processos hi han d'haver. I la dificultat no és tant
l'equip informàtic. La dificultat som nosaltres mateixos, que no tenim aquesta visió digital de com ha de ser un procediment pensat d'una altra manera. I per tant, quan tu a la gent els fas pensar, dius, escolta'm, però si això, aquest mateix procediment, aquest mateix pas l'estàs repetint en 50 llocs diferents. I per tant, tot això és un bucle i per tant això se crida en un altre programa. No, estem molt acostumats a treballar en paper, visualitzem en paper, no visualitzem res de que ens vingui de forma digital i incorporem el tema digital perquè tenim un correu electrònic o fem una pantalla o un accés web allà on se'ns pugui presentar les coses en PDF, però realment no estem pensant en tema digital perquè no ens estan arribant les coses amb la certificació digital o amb la còpia compulsada, etc. Per tant, la gran dificultat que tenim en aquests moments, nosaltres, amb el procés que estem fent, és nosaltres mateixos repensar els nostres processos i repensar-los des d'una visió digital, des d'una visió més simplista, que és el que intentàvem explicar, més simplista, on totes les eines es parlen unes amb les altres, i per tant, diguéssim, amb un format de xarxa. Ens costa pensar-ho, sobretot gent que estan acostumats a treballar en paper, fer aquest procés de passar d'un pensament analògic a fer un pensament digital costa molt, i aquí és on segurament tots tenim més dificultats, i aquí és on tots els que portem o liderem una miqueta més aquests temes hi hem de posar més de la nostra part i més del nostre temps. Potser així per resumir una mica, hem parlat de, que això ha sortit molt, el tema de que no estem madurs, no?, amb el sector digital. Hem parlat d'Estònia. Estònia té la sort de ser un país digital directament, o sigui, el model de governança ja va néixer digital, amb la qual no els trec mèrit perquè és una passada i ens reflexem amb ells, però a vegades és molt més difícil canviar el que ja existeix, però a vegades no, sempre el que ja existeix amb una inèrcia que comença de zero. Per tant, Estònia és on hem d'anar, però tenen la sort d'haver pogut construir un govern, diguem-ne, de sortida digital, no? Per tant, el tema de no estar preparats digitalment és un obstacle. Hem parlat també de, això és el tema digital, del tema de canvi cultural, del tema de reorganització a nivell de processos, no?, administratius, però també d'estructura, és a dir, tot el tema de teletreball, no?, dels espais, això és, cal un canvi aquí cultural intern. Hem parlat també, això ho ha dit el Màrius sobretot, dels cicles, no?, els cicles politico-tècnics o dels cicles electorals, dels canvis polítics. Això té un impacte i potser s'ha d'estudiar la manera que aquests canvis, aquests cicles no afectin el funcionament normal de l'administració. I aquest rang entre el politico-tècnic, no?, quina relació hi ha, que potser a nivell tècnic pot funcionar o ha de funcionar independentment, perquè el tema de digital, transformació digital, és independent del color que sigui. S'entén que és una obligació, govern qui governi. I això també va lligat al tema de l'ecosistema administratiu, que aquí, per poder ser un Airbus 380, no només són les administracions locals o catalanes, és a dir, en el cas que explicava la mare, hem de poder interactuar amb el govern de Londres, és a dir, ha de ser un projecte totalment global, perquè estem en un món global i universal i hem d'estar, o sigui, pujar a la vista, i quan parlem d'ecosistema administratiu no quedar-nos només a la nostra nació. No? I després, a nivell de recursos, hem parlat del tema temps. Si volem passar del Big Data al Fast Data, ja podem espavilar perquè hem d'anar més ràpid del que hi ha, del que anem. I després també agafo la paraula d'Esté del tema que cal, a nivell de recursos, recursos humans, recursos tecnològics, però sobretot el tema de com els juristes poden fer aquesta lectura, no?, més digital o més adaptada als temps que tenim. I també, sí. És que sembla... És que els necessitem, sí, clar, o sigui, clar, que és sí, molt necessari. Sí, sí, per tant, llancem-ho, sisplau, un crit d'ajuda. I després el tema de com també el sector tecnològic, no?, l'empresa, el sector industrial, s'adapta a nosaltres, perquè les solucions que es poden donar amb una gran multinacional moltes vegades no és la que ens serveix com a administració, és que és una altra solució. Per tant, com el sector industrial s'adapta a aquest canvi, no? I ara, per pujar la moral i per acabar, després passem una mica les paraules, quins creieu que són les oportunitats, beneficis i mirada de futur per sortir més positius tots plegats? Bien. Yo creo que todo y que el marco normativo lo vemos como una limitación, yo creo que tiene oportunidades. Lo que pasa es que se trata de... Ens ha d'obrir la porta. Los que no tocamos el tema de las letras, el tema de las leyes, no, lo vemos como una limitación. Y si no, ver lo que ha pasado con la ley de contratos. Que alguien haga un examen del último año, un examen de conciencia, porque ha habido ahorro público en la mayor... Al menos en la administración local. No se ha dado tiempo de preparar.
No, no es una cuestión de tiempo, yo creo que es una cuestión de resolver problemas viejos con herramientas probablemente nuevas y no casan, ¿no? Eso de comprarle a este porque me parece bien es un tema que es un poco complicado, ¿no? De ahí ha aparecido el tema de los menores y esas cosas, ¿no? En fin, yo creo que la ley de contratos tiene oportunidades, ¿eh? Por ejemplo, tú has hablado de BIM, Fons. Es que, claro, ¿sabéis lo que es BIM? ¿Seguro? ¿Cuánta gente sabe qué es lo que es BIM? Va, levantar la mano, va, que el otro día estábamos en un congreso de contratación y de 250 personas solo había 10 que supieron de qué va. ¿Veis? Es un tema y es, teóricamente, algo que aparece en la ley de contratos, que parece que aparece de cualquier manera, pero de aplicación inmediata. Año que viene. Claro, fijaros, ni leemos las leyes. Estamos todavía resolviendo el problema de los menores porque nos han metido una nueva ley que nos impide comprar como nos da la gana. Y ahí viendo cómo eludimos el menor. Cuando hay otro tipo de compras, ¿no? La compra dinámica, los acuerdos marco, la compra agregada, en fin. Por lo tanto, BIM, que más allá de tener que ver con tecnología, y es un modelo colaborativo en el extremo, ¿no? Porque estamos hablando de concebir el ciclo de vida de la construcción, desde que alguien piensa que necesita una infraestructura, un equipamiento, hasta la entrega al servicio para la gestión y su posterior mantenimiento, en un todo seguido. ¿Dónde? En un marketplace, en teoría, donde está lo público y lo privado, y hay un modelo ya definido de cómo debe ser. Lógicamente, la infraestructura, el marketplace no existe, los estándares se están debatiendo, las herramientas están por ahí, pero es que la cultura está a cero. Y en el sector de la construcción se calcula que introduciendo BIM hay unos ahorros de entre el 25 y el 45% de los costes. ¿Sabéis cuánto dinero es ese? Luego, si queréis, a la salida lo hablamos. Si el PIB de Europa, el 25% viene de actividad pública, y hablamos de ese PIB, cuánto es servicio y cuánto es bienes y cuánto es obra pública, os darán los números rápidamente. Financiamos este cambio en 2-3 años, no hace falta esperarse 70. Por tanto, BIM, en la ley de contratos esta que nos está molestando, es una oportunidad. Ya me gustaría saber, la Gene ha publicado, incluso habéis hecho un decreto de todas las obras públicas de más de 5 millones de euros han de ser y tal, en este estado embrionario, pero en fin, no es la norma, no es el estadio general de la administración. Pero es que el sector de la construcción, excepto los grandes, si les pones una obligación de este tipo, los destrozas. Por eso ha salido esa, digamos, esa moratoria, en el sentido de que siempre que el valor, ¿no?, de lo que tienen que entregar, al incorporar la dimensión BIM, no encarezca el producto por encima del beneficio. Bueno, en fin, aquella una excusa típica como las disposiciones transitorias en muchas de las leyes. Bueno, BIM, otra gran oportunidad. 40 años de administraciones democráticas, ¿no?, de ayuntamientos, de instituciones democráticas. ¿Cuánta gente se jubila en los próximos 10 años? De todos los que estamos aquí, el 80%, perdonad, pero es así. El 80% de nosotros no formamos parte de esta historia ya. Somos relatores de lo que va a pasar. Claro, ¿estáis preparados para esto? No es una trivialidad, ¿eh? Porque claro, de esto va, de la incertidumbre de los trabajadores públicos que superan 50 años en media, que se van a jubilar y que estamos hablando del cambio de su marco relacional en el espacio, en el tiempo, en las formas, en los productos, en el momento, en fin, es un estrés bestial. Si una organización no aprovecha esta oportunidad para introducir lo que necesita, pues, en fin, estará condenada al no ser, insisto, me resisto a pensar que no será, ¿eh? Todo y que la frase que empezaba el tema del conseller es muy dura, ¿no? ¿Cómo se gestiona esta transición? Pues bien, de dos maneras, supongo, ¿no? Los que formamos parte de estos 10 años que nos quedan, o 15, tener expectativas profesionales y poder desarrollar nuestro trabajo en las mejores condiciones. Donde habrá que gestionar nuestras competencias, introducir formación, introducir desarrollo, y cada vez que se jubila alguien no sustituirlo por un igual. Probablemente habrá que pensar qué perfiles profesionales necesitamos, que hay unos cuantos. Luis, veo a Luis Cermeno porque llevamos 15 años ahí hablando de la gestión documental y los archiveros. Siempre te apelo porque es que me viene bien. ¿Quién gestionará los documentos y los procesos en una organización del futuro donde todo es con un gestor documental y todo es en este escenario de transparencia y tal y cual? Pues lógicamente no ha de ser ni un archivero al estilo tradicional, ni un informático, ni un no sé quién. Será un perfil profesional, que ya lo es,
que debe estar en el organigrama. ¿Cuántas organizaciones tienen expertos en manejar infraestructuras de gestión documental en su organización? Cero o menos uno. La comunicación digital. ¿Cuánta gente hay preparada, más allá de las ruedas de prensa y los comunicados a los diarios? Perdonad por el sector, ¿eh? Pero, o sea, ¿estamos preparados para convivir en las redes sociales, embebidos en las redes sociales y gestionar la reputación de nuestra institución, dialogando sin meter la pata o sin hacer la gorda, más que lo que ya había, y distinguir lo que es paja de lo que es grano? En fin, es un desafío profesional. Los servicios TIC del futuro. Debemos de contratar gente para desarrollar aplicaciones, pero ¿esto qué es? Lo que tenemos que hacer es prescindir de este negocio, siempre y cuando el sector, insisto, evolucione. Y hay un matiz, ¿eh? Se ha dicho que se adapte a nuestras necesidades. Tal vez nuestras necesidades se deban de adaptar a un nuevo modelo y la industria sea más genérica. ¿Os imagináis una televisión de hace 20 años y una pantalla plana de ahora? ¿Verdad que ahora cuando se estropea prácticamente la tiras? ¿Es un consumible? Pues la tecnología es lo mismo, o sea, el modelo de tecnología del futuro será una gestión de servicios que estarán por ahí en algún sitio y que lo que yo compro hace lo que quiero que haga, porque ya está pensado. ¿O es que os penséis, por ejemplo, que las eléctricas o los grandes servicios básicos tienen detrás cosas tan primarias como lo que estamos hablando? Nosotros aquí en Occidente, ahora no tengo ningún interruptor de la luz, pero si le diera, estoy seguro que de 100 veces que le diera se apagaría y se encendería sin ningún problema. Y nadie se plantea si detrás está Bengoa, o es energía nuclear, o es eólica, o no sé qué. ¿Aquí hay luz o no? Pues los servicios públicos digitales necesarios para desarrollar esta administración deben ser igual. Cuando yo pido, tengo. Cuando transacciono, se consigue. Cuando pasan cosas por el medio, pues habrá contingencias, pero son transparentes, yo no me tengo que saber. Eso sí, los datos. Los datos sí que son diferenciales. Por tanto, probablemente perfiles profesionales del futuro deberán desarrollar esa perspectiva de anticipación, como decía Ginés antes, pero una anticipación en base al hecho de la autorización para ese uso. Pero ¿a quién no le va a gustar autorizar el uso de tus datos si se anticipan los servicios? Pues si lo hacemos con las apps, ¿quién no tiene en su escritorio de su móvil ahora 10 apps que ha consentido que se usen los datos casi sin darse cuenta? Eso no nos genera nada, y decirle a la administración que algún dato mío para anticipar mis servicios, resulta que se nos ponen los pelos de punta. ¿Pero de qué va esto? Nos están engañando cada día con las apps y no decimos nada. Y lo público, que debe de sacar valor de estos datos, empezamos con la de quién son los datos, la soberanía de los datos, y no acabamos, hombre. Pues todo esto debe desarrollarse con perfiles profesionales distintos. No voy a extenderme, pero podríamos identificar como 20 o 25, que no existen. No sé si hay alguna oportunidad más, pero para no monopolizar... Te la vas pensando luego cuando vuelva la palabra. Gràcies, Mario, per no deixar res a la resta. O sigui... O sigui, totalment d'acord amb el Mario, però afegiré alguna cosa per... No sé, és que... No, un tema important és l'aprofitament de metodologia. O sigui, abans deien... No, el fet d'avançar en aquesta administració digital és avançar pas a pas, i les metodologies són importants. Abans hem parlat de gestió per projectes, hem parlat de la cocreació, gestió del coneixement, totes aquestes qüestions no les hem d'oblidar i ens han de servir de base per anar avançant i per anar treballant. Després, com entenem el procés, el procediment i la tramitació és clau. Aquí, la guia de serveis digitals que estem treballant és una aposta per veure com dissenyar aquests procediments, que no parlem de procediments sinó de servei, perquè un conjunt de procediments ens habiliten a prestar un servei, doncs com els dissenyem d'una manera diferent. Estem davant d'una oportunitat per fer les coses d'una manera diferent. I sobretot els equips, que és el que apuntava el Mario, no? Al final, les persones que estan a les organitzacions, però jo aquí intento no ser tan catastrofista, perquè dintre de l'administració hi ha molt de coneixement i han de conviure els nous perfils i els perfils que tenen coneixement, que tenen molta experiència i que aporten molt a les organitzacions. L'única cosa és que tots hem d'obrir la ment, hem de saber cap a on anem i hem de sumar. No es tracta només de posar millennials a l'administració. Yo he dicho eso. No, però hi ha una tendència a que sembla que ja l'administració no pot fer res perquè la gent és gran a l'administració. No dic que no ho hagis dit tu. Si de mis palabras has deducido catastrofismo, ahí empieza el problema. Claro, reconocer el estado donde estamos es catastrofismo.
Pues no será el momento idóneo para empezar a remontar. Pero ya talento también. Mira, actualmente. Estábamos aquí con una persona antes de empezar la sesión hablando de lo duro que era resolver una encuesta de nivel de desarrollo de una administración digital. Correcto. Una encuesta que hemos desarrollado para mapear qué grado de madurez tienes. Es una encuesta que lógicamente no se resuelve ni en una hora ni en dos. La persona con la que hablábamos nos dice, es que me he cansado. Digo, claro, es que si te cansas en contestar lo que te va a permitir saber dónde estás, no te vas a cansar en resolverlo. Que ya nos hemos cansado antes de empezar, ya, uy, como es todo muy malo, no hacemos nada. Pero Mario, porque no iba de uno, porque... ¿Pero cómo de uno? Si esa encuesta se la di a 20 personas ja, de grans no, ajuntaments, solo la acabaron 10. No, però que dintre d'una organització només no pot contestar a una claro, persona. I el problema claro, és que es veu claro, que això de l'administració digital va claro, d'una persona o d'un equip petit. Com se lo tengo que preguntar al de al lado i no me no hablo, no se lo pregunto. Claro. ¿No? Como el de al lado no me cae bien y llevamos 20 años tirándonos los trastos, ya no hablamos. Però el problema és que ens hem de posar de manera global i hem de contestar aquesta enquesta, que és molt bé per ser, està molt ben feta, però és molt complicada de contestar si només la pensa una persona de l'organització. Si només la pensa. És complicat entendre-lo, és complicat saber què tenemos que hacer. Però Mario, és que potser aquest canvi cultural del que estem parlant, continuem pensant que això va d'una... És que ho estàvem parlant abans, aquesta persona, i deia, és que l'ha intentat contestar que no va d'això l'administració digital. És, ens posem i tu, aquesta part, hi ha moltes interrelacions que no les estem fent, que després et trobes... Ai, si això no està... Mira, tu has posat el Lluís, si això no està connectat amb el gestor documental, hosti, és que els hem d'incorporar... Resposta, no lo tengo. No, però sí que el tenim, però no el fem servir, no, no perquè no pensem des del global, Mario, no. Este es el problema, este es el problema. Tendré que moderar lo al final, siento, però es bueno. El problema. Decir que tengo una cosa si que no el uso, somos, pero ese es el problema. No puedo decir que tengo una cosa que no funciona o que no está desplegada, no la tengo. Hasta podríem que no dir que hay diversidad de opiniones en este sentido, ¿no? No, pero, no, bueno, complementàries. Complementàries. Bueno, clar, però llavors, quan poseu d'acord, trobarem el punt bo. Que és... No, però que estem d'acord, però al final és que això no... Mira, normalment els projectes s'aborden de manera individual i em sap greu, però és així. I al final, qualsevol procés d'aquests, has de sentar moltes persones a una mateixa taula i hem de pensar, perquè així no se t'oblida el gestor documental, perquè així no se t'oblida quins són els criteris que hem de fer servir per dissenyar un procediment, perquè potser no hem d'estar tot el dia signant documents i posant aquí es signa el document i aquí i ens tornem bojos amb el portasignatures, és que potser això no cal. I ho hem de pensar, i ho hem de pensar de manera conjunta. Una oportunitat, sisplau, pensem de manera conjunta. Això ha de canviar. I els nostres egos baixen i ens posem a una... Però és que és molt més complicat. Estoy de acuerdo que puedes pensar, pero con tiempo finito. No claro, Mario, perquè no hem de... No, no hem de caure en la paràlisi per a l'anàlisi. Escolteu que estem fent el decret d'administració digital en temps rècord, o sigui, que és que perquè volem actuar i rècord us ho asseguro, un temps molt... O no, perquè això no m'ho pots dir perquè no, estem en data, o sigui, no, però Esther, és tot en data. Perdona, no estoy personalizando, cuando hablo de pensar en tiempo finito me refiero sector, a todos. Sí, sí, está claro. Que sí, home. O sea, perdonad, para convencer, para impulsar el acuerdo marco de transformación nuestro que se aprobó hace un año, invertí 66 horas que no sé si son muchas o pocas, con 8 grupos políticos para que 17 concejales de 21 lo apoyaran. 66 horas. No sé si es mucho o poco, pero depende. Finito. Es finito. No un año transaccionando y ahora me parece... No, 66. Y conseguimos un apoyo para superar la legislatura, el panorama de desagregación que hay ahora de atomización de los partidos. Ahora vendrá probablemente alguno más, igual somos 9 en la próxima. Pero una cosa es el partit polític, l'altra és la organització interna, que és un mundo paralelo. 360 trabajadores en 7 sesiones que hice personalmente. Claro. Sí, sí. Todos. Passamos a más cap a la dreta, al fons, alguna... Jo no he acabat encara. Ah. També la tornada, no, quan tornem. Deixo la paraula i després... No, que és broma. No, no, perquè hi ha molt, tu saps que hi ha molt per dir, o sigui que... Sí, no, ens ho passem molt divertit. Bueno, reprenem la pregunta. La pregunta era quins beneficis i quines oportunitats hi ha. Jo en aquest cas soc una miqueta més estructurat en el sentit... I he fet una miqueta de visualització. Jo crec que tenim 4 grans blocs de beneficis i oportunitats.
Un, en el que és la gestió i la prestació del servei, per tant, tot el que siguin els procediments, els processos. Per tant, això, una transformació digital ens porta una millora en l'accés a la immediatesa, flexibilitat de les aplicacions, agilitat, claretat de tota la documentació que tenim. Per tant, millor gestió i prestació del servei. En quant al ciutadà, a part de l'accés, òbviament, és un tema de transparència, un tema d'explotació de dades. Ara passaríem doncs, al Big Fast Data, no? Entenc jo. Hi ha un tema també és molt important en quant a la plantilla. Les persones que estan treballant, doncs, un tema de transformació digital, doncs, millora el que són tot el seu, el que són les situacions i les condicions de treball i, per tant, la conciliació de la vida personal i professional, o via el teletreball, o via altres eines que tu puguis facilitar i, per tant, les condicions del treball en quant a l'habitabilitat dels espais de treball doncs, poden millorar. Milloren el que són els perfils professionals. No anem, com és el que comentava abans a Mario, no anem cap a un tipus de perfils professionals que són de caràcter molt administratiu o auxiliar administratiu. Això la Generalitat, doncs, evidentment, ho estem notant molt. Van desapareixent doncs, el que són categories d'auxiliar administratiu i es va tecnificant absolutament l'administració i a tots els nivells. Cada vegada necessitem persones més preparades, més ben preparades i, per tant, estem tecnificant el treball. Per tant, necessitem nous professionals i tot això ens porta, evidentment, a noves formes de treballar. Una d'aquestes noves formes de treballar, parlaríem del treball col·laboratiu, de la cocreació, etc., que el que facilita és que hi hagi equips multidisciplinars. Què ens aporta més un tema de transformació digital? Doncs que segurament tota l'organització pugui anar alineada. Per què? Perquè tot això ho impliques a tothom, i per tant ho converteixes en un objectiu estratègic o no te'n sortiràs. Per tant, si ho impliques vol dir que tu has de fer una comunicació estratègica del teu pla estratègic, has de fer una comunicació estratègica de tota aquesta transformació digital i per fer tot això el que t'obligues a repensar l'organització. Per tant, tu has de repensar el teu model de negoci, has de repensar com faràs tots els teus processos i com prestaràs aquells serveis i, per tant, repensaràs el que és l'organització. Amb tot això, el que intentaràs és fer una alineació de tota la plantilla i tot el teu personal. Això origina també uns certs nuclis i unes certes situacions de confiança. Quan abans potser no creies que no tenies o confiança o, diguéssim, aliances. Genera una sèrie d'aliances amb persones doncs, que potser no tenies res a veure dins de l'organització, persones doncs, que no saben el que estàs fent, però creuen que cal un canvi. I nosaltres ens estem trobant amb aquesta circumstància per aliances amb persones claus que et donen confiança en el que estàs fent, veuen la seguretat del que tu estàs tirant endavant i creuen que hi ha d'haver aquest nou canvi. Per tant, ja hauríem per mi aquestes quatre vessants, un, el tema de la prestació del servei directament, l'altre, el de cara al ciutadà, l'altre de cara al personal, a la plantilla, als recursos humans i de cara a l'altre de cara a la pròpia organització. Molt bé, molt concís, molt bé. Yo solamente compartir algunas lecciones de haber trabajado en proyectos de transformación digital en sector público y privado. Para mí, una de las cosas que siempre veo que es clave es ser capaz de quitarnos las etiquetas. Adentro de las empresas muy grandes o en la administración pública, cada persona y cada objeto lleva una etiqueta, ¿no? Esto yo soy la directora de esto y esto es lo que yo hago y eso no y esto sí. Y esto realmente hace muy difícil no solo la co-creación, sino el poder pensar y actuar de manera que se enfrenten a problemas sistémicos y problemas complejos. Las soluciones a los problemas sistémicos necesitan ser sistémicas también. Y para esto hemos de ser capaces de pensar por debajo de la caja que la institución nos, o nosotros mismos nos hemos asignado y a colaborar con otros que creemos que no tienen nada que ver con lo nuestro. Por otro lado, también hay una cierta pereza ante el cambio, porque, bueno, por muchas razones. Una de ellas, y Borges decía, nuestra pereza es la razón por la cual el ayer es igual al hoy y el mañana será igual al ayer.
Eso tiene que ver muchas veces con que no hay incentivos para la innovación adentro de las instituciones, porque si yo te penalizo el fracaso, entonces no creo un ecosistema donde la innovación es bienvenida, porque la innovación, cuando sale bien, pero muchas veces, la mayoría de las veces, sale mal. Por eso se está poniendo de moda en Noruega, por ejemplo, en Inglaterra, el concepto de el sandbox o la caja de arena donde podemos hacer experimentación de las cosas antes de ponerlas a correr en el entorno real. Esto es sumamente necesario hoy día. Tenemos que ser capaces de prototipar y de crear entornos donde es posible experimentar con esos prototipos a gran escala, porque probablemente los problemas de las ideas que se nos hayan surgido, de las innovaciones, los vamos a descubrir solo en la marcha, cuando un montón de factores intervengan, cuando esta cosa esté operando. Y si esto es leído como un fracaso, no, eso no funciona, tal programa, siempre lo escucho, tal programa no funcionó porque los datos, no sé qué, no voy a hablar, pero esto es mucho en proyectos de salud, por ejemplo, donde se ha intentado utilizar datos de ciudadanos a gran escala y tal, o cosas que tienen una complejidad nata, es importante no penalizar el fracaso, crear incentivos a la innovación y crear sandbox, espacios en los cuales es posible experimentar. Las empresas más innovadoras son aquellas que liberan tiempo de los trabajadores para que puedan crear cosas diferentes. Por ejemplo, hay programas en Google donde tú puedes coger un día libre a la semana para trabajar en proyectos que podrían ser un moonshot, es decir, que podrían crear un gran beneficio de innovación a la organización, etc. Claro, si en una organización ve mal, oh, este se ha cogido tiempo libre, ¿qué estará haciendo? ¿Sí? Esto desde la lógica de la desconfianza y del no incentivo no puede instalarse, pero es necesario. ¿O qué esperamos? ¿Que la gente innove a la noche mientras cocina, cambia a los hijos, los lleva al colegio en la mañana? No, hay que integrarlo en el día a día de la empresa. Una empresa con la que trabajamos hizo algo muy interesante, y ya para terminar, porque habéis mencionado los millennials, que ha sido crear, estoy hablando de una empresa enorme, un conglomerado de empresas, creó lo que se llama un shadow cabinet, que es un gabinete directivo igual que al real, pero con millennials. Y entonces, cuando una vez al mes, ese gabinete, ese shadow cabinet, se reúne y se les da la misma tarea que se le da al gabinete real. Y trabajan en paralelos separados. Y luego se observan a qué conclusiones ha llegado este gabinete y este directivo. Y no os puedo explicar lo alucinante, la riqueza que hay en esas metodologías. Para eso, obviamente, hay que animarse. Pues han sortit més coses bones que dolentes, eh? Ara resumiré. Digues, Esther. Hi ha una oportunitat que no hem posat sobre la taula, que és el pressupost. Uh-huh. Fins ara, com es fa el pressupost a l'administració? De veritat que en una administració digital hem de fer el pressupost de la mateixa manera que com es fan els pressupostos des de fa no sé quants anys? Si estem parlant de treballar per projectes, ens hauríem de repensar la manera de fer els pressupostos de les administracions públiques? Potser és una oportunitat i no es parla prou d'aquesta oportunitat, que hem parlat de persones, hem parlat de la tecnologia, hem parlat dels processos, però la part pressupostària no és només demano més pressupost, sinó tinc un projecte, defenso aquest projecte, veig l'impacte que té i quin és el pressupost que se li dona a aquest projecte. Uh-huh. Sí. Molt bé, doncs així per resumir una mica el que ha sortit aquí, diríem que com a oportunitats hi hauria tot el tema de marc jurídic amb noves maneres de poder contractar com el BIM o la compra pública innovadora, etc. El tema del canvi generacional també ha sortit, i aquí doncs és una oportunitat perquè hi haurà nous perfils professionals que, bueno, podem estar atents a veure doncs el mercat quins ofereix o què necessitaríem. Millora de condicions de treball també ha sortit, doncs, amb noves formes de treball, amb el tema d'equips multidisciplinars, noves aliances amb altres departaments, per tant és una oportunitat.
avançar en tema de metodologia. Hem parlat de cocreació, gestió del coneixement, tot el que explica la mare, no? Del sandbox, etc. I ara el tema de gestió per projectes, doncs, que pot portar implícit, doncs, una gestió de pressupost diferent a la que ho estem fent ara, que també és una oportunitat. També com a oportunitat el, doncs, el redisseny dels processos, els procediments i els serveis i també tot el tema de la tramitació. També hem parlat d'aprofitar, doncs, el coneixement i l'experiència existent en les persones que estan a l'administració avui en dia i tot el tema, doncs, de transparència i de retriment de comptes, no? amb aquesta nova model de governança. Jo acabaria amb el que ha sortit també per aquí a la taula, que és, doncs, que si fem aquesta transformació digital, doncs, alinearem, tindrem una alineació de l'organització i els objectius estratègics de manera compartida. Per tant, doncs, això porta implícit un canvi de model de governança i ens permetrà treure, doncs, aquest concepte d'etiquetes, no? que tan mal ens fa. I t'afegiria com a obstacle el temps finit, que no l'he apuntat. I ara, si us sembla, doncs, obrim un torn de preguntes de 10 minuts, si algú vol dir alguna cosa, si no, jo tinc una altra pregunta per fer-vos. Comencem, perdó. Bé, gràcies. Primer de tot, felicitar l'organització tant per la ponència inicial com per la diversitat. Jo crec que tots us heu complementat molt bé en les intervencions. S'ha donat una visió molt general. Jo vull fer una reflexió i una pregunta. Clar, jo m'he quedat pensant amb el que dèieu de que costa molt pensar els processos en digital, no? Alguns exemples heu posat, no? De que fa 20 anys que estem treballant d'una manera i el que fem és digitalitzar els processos pensats en analògic. I llavors això enllaçat, que jo ja m'ho havia notat abans de que comencéssim la discussió, jo no m'havia apuntat tema millennials, sí que he agafat la paraula que ha dit la mare. Diu, una bona palanca és que tenim en l'equip molts millennials que ens ajuden molt a pensar en digital, no? Nosaltres a l'administració no m'agradaria parlar de millennials, parlaria de persones amb habilitats i capacitats digitals, que també poden ser millennials perquè han estat educats des de primària, no? En digital, com poden ser gent, doncs, de la nostra edat que tenen facilitat, no? I capacitat, i això en tenim. El que passa és que en tenim molt pocs. Estic d'acord amb l'Ester que tenim molt coneixement a les organitzacions, però jo crec que tindrem un dèficit. Parlem del nivell estratègic, el tàctic i l'operatiu. Jo crec que tenim realitables dificultats. La formació, jo reconec molt l'esforç que s'està fent en formació amb eines d'administració electrònica, però jo crec que tenim un problema amb els processos de selecció que tenim a l'administració. Vull dir, quan dèiem, no sé si era l'Alfons que deia, hem identificat o no, el Mario, 25 perfils, no, que serien necessaris. Ostres, jo me plantejo amb el sistema que tenim de selecció i que el podem treballar i modificar i actualitzar, perquè tot és modificable. Però ara estem immersos en uns processos d'aquí 2-3 anys i aquesta intervenció ja l'he fet en diferents fòrums que no al digital, estem en processos de consolidació, de reduir interinatge i consolidar plantilles. Ostres, com ho cruzamos els dos retos, no? D'incorporar perfils nous, gent nova, que ja dic, no tenen por que ser millennials, però ser gent de crear un perfil amb unes habilitats concretes. Llavors, a mi m'agradaria, la pregunta és, amb la formació tindrem suficient o ens hem de replantejar altres temes com és la selecció? Gràcies. Bien, o sea, dos o tres cosas de lo que dices. Uno, lo de millennials, me sabe mal, pero yo no... Es que no debería haber aparecido, porque yo creo que en la administración no hay millennials. Y millennials en el sentido, sí como generación, pero no de... ¿vale? Yo creo que hay gente que accede, porque hace unos procesos de selección tradicionales, y que, bueno, en muchas ocasiones estos sistemas de selección no se corresponden con estas nuevas expectativas. Por lo tanto, ¿qué ocurre? Pues probablemente te encuentras procesos donde hay unas bases con unos temarios infinitos y unas pruebas tradicionales de test para seleccionar y cribar y luego una prueba. Bueno, tal vez con las mismas herramientas puedes hacer procesos distintos, ¿no? O sea, ¿te imaginas haciendo un room escape con, como hay una compañía de vuelos que lo hace para seleccionar a su personal? Pues no creo que diga ningún sitio que no se pueda hacer. Va poniendo los 90 temas, ¿eh? ¿Qué problema hay? ¿Hay que decir que la prueba va a ser cantar religiosamente el tema 25 elegido con una bola? ¿O podemos pensar en que pongo un caso encima de una mesa donde hay 5 personas y quien lo resuelve, o resolviéndolo en grupo y quien observando avanza, quien no, puedo tener 5 roles distintos del mismo proceso? Yo creo que no hay ninguna limitación. Por lo tanto, efectivamente, hay que innovar en los procesos de selección. Respecto a los perfiles profesionales, yo no es que lo diga yo, es que los estamos necesitando. Claro, aquí la cuestión es quién se atreve a definir esos puestos de trabajo, ¿no? Nosotros hemos hecho una primera
remesa de nuevos puestos. El tema de verdad es atraer el talento que va a ocupar esos puestos. Ya no porque vaya a superar los procesos, sino cómo de atractivos son. Mi hija, que es industrial, le digo, oye, ¿no te interesaría trabajar en un ayuntamiento, en una organización pública? Y dices, papa, eso es tercer mundo. Si lo que hacéis está, vaya. O sea, yo cuando quiero innovar, lo primero que hago es enseñárselo a ella. ¿Qué te parece esto que hemos hecho? Y dices, ¿para qué sirve? O sea, claro. O sea, y se pone a usarlo y dice, joder, si encima no puedo hacer lo que yo quiero. Y digo, ¿qué es lo que tú quieres hacer? Si no me lo habéis preguntado. O sea, es que es un ciclo vicioso. Por tanto, ¿cómo atraemos ese talento? Por tanto, estos puestos, ¿qué proyectos tienen detrás o qué desarrollo funcional tienen? ¿De verdad hemos hecho este ejercicio para atraerlos? Dejo para que otros contesten. ¿Algú vol afegir alguna cosa? Sí, és clar, tenir les primer identificació de les competències que es necessiten a l'administració. I després, mira, amb el tema de la dada, per exemple, que es parla tant, a vegades quan es diu no és que necessitem gent que exploti les dades, i penses no, que quan estem parlant de la dada no és l'únic perfil que necessitem, o sigui, hem de tenir molt clar què és el que necessitem. I aquest procés és veritat que s'ha d'obrir, però s'ha d'obrir no només per dissenyar un pla de capacitació, sinó identificació de les competències, de què es necessita en cada àmbit, i a partir d'aquí, evidentment, obrir. Jo penso que la reflexió de que hi ha llocs que s'han de canviar i que ja no cal un administratiu, un auxiliar administratiu, que això, aquesta reflexió s'està fent, o sigui, l'està fent l'administració, el que passa que els processos, hem dit, doncs, canviar les coses no és de la nit al dia, costa una mica més. ¿Me permites un segundo? Hablamos de datos, pero nadie ha hablado de la calidad de los datos, ¿eh? Ya hablamos de eso en otro momento. En el model de govern de la dada que estem definint se inclou la qualitat de la dada. Siguiente pregunta. No, deixa'm afegir una Alfons. Coseta. Deixa'm afegir una coseta. Òbviament, estem parlant de nous perfils professionals, estem parlant de noves capacitats digitals. El que és el sector públic segurament ho tindrem més fàcil que no pas pròpiament el que és estrictament l'administració pública de fer aquests canvis, però aquí afegiria un element o un acte nou. Abans parlàvem d'actors, doncs un acte nou amb tot aquest tema de transformació digital. Transformació digital, nous perfils professionals, processos de selecció, i els que estem també portant temes de recursos humans sabem que tenim un element que ens condiciona moltíssim, que és tot el tema dels acords i pactes amb les organitzacions sindicals. Els sindicats aquí hauran de fer també un procés, evidentment, de maduresa, un procés de confiança cap als equips de selecció de personal, i per tant hauran d'obrir les vies. No podem estar en processos de selecció de personal que són absolutament tan dogmàtics, tan baremats, i que, doncs, home, les possibilitats que estava parlant el Mario del RoomScape, és una de les activitats que tinc previstes pel personal directiu de l'Incasol, també els enviarem amb un RoomScape, i després ho anirem ampliant. Doncs clar, has d'utilitzar totes les eines que tu tens en aquests moments disponibles per saber realment quina capacitat té aquella persona i si aquella persona va alineada amb els plantejaments de la institució. Gràcies per les presentacions i els ponents, que ha estat molt bé, i per aquestes escenes de matrimoni, no?, que està organitzant l'Esther i en Mario. La meva pregunta, en Genís ha introduït també el tema d'actors, brokers, com era Amazon, Booking, etc., que s'estan establint com nuclis de poder però no produeixen. Jo recordo fa temps hi havia una pàgina que servia per fer queixes a ajuntaments i que intermediava. No va desaparèixer perquè no va funcionar, perquè els ajuntaments tampoc van ajudar que funcionés. Llavors, la meva pregunta és com veieu la possibilitat que estan apareixent o que puguin aparèixer actors que intermediïn amb l'administració i que en certa manera suplantin accions o activitats que està fent ara mateix l'administració. I estic pensant, per exemple, Alexa tramita llicència de pesca. No? Tens les meves dades, tens la meva targeta i per tant és tot fàcil, i que això, per dir-ho de manera, accions típiques que està fent l'administració, i si no innovem i ens posem en digital 100%, ens puguin suplantar i establir-se un nucli de poder. I en relació a això, si ho veieu com un risc, no?, de dir que això ens suplanti, o com una oportunitat de o cocreació o col·laboració, perquè estan aportant recursos i tecnologia de puntera, no?, a aquest servei. Gràcies. Yo, has introducido un tema clave y me parece
que no podíamos cerrar sin hablar de esto. En rigor, cada vez más las administraciones públicas van a ver entrar la inteligencia artificial como un nuevo agente en forma de bots, chatbots, robots y muchos otros sistemas. Y esto va a generar un desplazamiento importante en la fuerza de trabajo y va a generar nuevos desafíos. Esto solo puede ser beneficioso para la sociedad en un ecosistema saludable de datos, donde hay datos de buena calidad, haciendo un trabajo sistemático para eliminar sesgos en las bases de datos y luchando contra el concepto de la inteligencia artificial en una caja negra. Es decir, va a haber que definir perfiles en la administración pública capaces de auditar los algoritmos para verificar que la respuesta que dan estos bots es una respuesta que se alinea a nuestros principios éticos y jurídicos, etcétera. Esto va a requerir unas capacidades nuevas que tienen que embeberse en la administración pública y que van a ser fundamentales porque estos algoritmos van a tomar decisiones. Un ejemplo, porque me gusta traer, os habréis dado cuenta que traer todo el tiempo estas ideas, ¿no?, al terreno. ¿Cómo es posible que cuando nosotros pedimos que se construya un puente, ¿no?, un puente, un ingeniero, ¿no?, hace el plan, un equipo de ingenieros hacen los planos y tal, y nosotros la administración pública necesita saber exactamente cuál ha sido la metodología para construir este puente, ¿no? Cuando tengamos infraestructuras digitales con inteligencia artificial, necesitamos saber cómo ha sido construido esto. Hoy en día las empresas de tecnología dicen, no, esto es mi propiedad intelectual, no te lo muestro. Y esto es lo que se llama black box, o sea, inteligencia artificial en caja negra. Esto es uno de los riesgos más grandes que yo veo hoy en día en el ámbito de la administración pública y este nuevo agente que ingresa, que es la inteligencia artificial, que es la necesidad de tener las habilidades en casa para auditar estas bases de datos y estos algoritmos para que no, de esa manera no reemplacen simplemente a las personas, sino que aumenten las posibilidades de la administración pública y de las personas que allí trabajan. Jo et puc ficar, parlant del bot i el chatbot, nosaltres hem estat estudiant un parell de possibilitats, per tant, veia el cas concret. Estem estudiant i, per tant, és un tema possible de ficar un bot, per tant, un tema d'intel·ligència artificial en temes, amb tots els procediments de recursos humans, temes de permisos, llicències i coses així. Aquí es pot aplicar un tema d'intel·ligència artificial i nosaltres estem començant a estudiar. I un chatbot l'estem també plantejant amb el que és més directament del servei d'atenció al ciutadà, que és tot el tema de fiances. Aquí tenim un problema tecnològic, i semblarà una miqueta estrany, no?, que és el català. El català no l'estan tenint com a eina de comunicació i, per tant, aquesta tenim la problemàtica, però nosaltres ja estem entrant en això. I, per tant, acabarem tard o d'hora posant bots i chatbots. Sí, nada, muy breve. Yo, antes de ese escenario idílico, sofisticado, hay una intermediación previa que es si tienes tiempo y dinero o no. Porque no es solo con la administración, es que, ¿os dais cuenta el documental Lladres del Temps? ¿Os acordáis de él, no? La de cosas que nos han puesto encima de nuestro escritorio para ahorrar costes los demás y nosotros con el rollo de que nos lo hacemos. Estamos estresadísimos porque te montas el viaje, te reservas el coche, haces tu banca electrónica, dialogas con la administración, pero llegará un momento que si esto es así, al final dirás, oye, que me lo haga alguien. Rollo. Nuevo negocio. Es que está ocurriendo. Ya sabéis que estas empresas que están saliendo de te llevo una cosa allá donde estés y te has olvidado. Bueno, pues este terreno. Yo creo que todavía, y para quien tenga tiempo y no tenga dinero, las oficinas de registro, o sea, la ley no es tonta, o sea, ¿es que ha creado el concepto de oficinas de asistencia en materia de registro? Sí. Por tanto, ¿eso existirá? ¿No os penséis que es tendente a desaparecer? ¿No será el modelo de la caixa de si voy en modo persona, espero en una cola para que un dispatcher me enrede y si no, lo conocéis, ¿no?, el modelo de las oficinas modernas, sí, que es un maltrato a las personas que no tienen... ¿me explico? A los que van a... Bueno, en fin. Más allá de la broma, ¿eh? O sea,
Las oficinas de registro, en materia de registro, lo que pretenden es que quien tenga tiempo y no tenga confianza o no tenga recursos, pues vaya allí y actúe. Que es un gran salto con respecto a la ley 39, la ley 11 del 2007, que hacía lo contrario. Decía, el ciudadano tiene derechos a relacionarse como le dé la gana con la administración, pero usted, cuando se relacione por medios electrónicos, está obligado. Si os dais cuenta, las leyes han cambiado y han dicho, no, no, la administración será digital por defecto y el ciudadano que haga lo que quiera. O sea, ha cambiado el paradigma. ¿Por qué? Porque se imagina una sociedad donde se necesitarán instrumentos para actuar en nombre de alguien, apoderamientos, de hecho ya es el registro de apoderamientos, en fin, hay todas unas figuras. Y yo estoy pensando más en la vida administrativa que no en la vida estrictamente de abro la ventana, enciéndeme la tele, dime dónde está, sino algo un poco más primario, porque ese escenario es que yo creo que ni estaré vivo cuando ocurra esto. ¿Vale? Por tanto, hay un escenario de intermediación que yo creo que todavía tiene sentido, sobre todo por ese mundo de diferencia, ¿no? Con riesgos, incluso con brecha. Fem l'última pregunta superràpid, crec que en quedava una, oi? Sí. Molt ràpid, que ja estem fora de temps, o sigui que... I després... Sí, la veritat és que em sap greu perquè estem fora de temps. I miraré de ser molt breu, en tot cas, agrair la jornada, em sembla excel·lent. La intervenció del ponent, molt suggerent. I és la que ens suggereix un petit relat i després dues preguntes ràpides. L'any 86 del segle passat, és a dir, fa 33 anys, es va crear el Comitè Assessor per l'Estudi de l'Organització de l'Administració de la Generalitat. 9 anys més tard es va crear la Direcció General d'Organització de l'Administració de la Generalitat. 9 anys més tard es va crear, millor dit, la Direcció General d'Organització de l'Administració de la Generalitat va mutar cap a la Direcció General de Modernització. I al cap d'uns anys, cap al 2004, a la modernització se li va afegir la innovació. Una altra característica de la Generalitat de Catalunya des de la gènesi és que sempre han sigut governs de coalició. Només en l'episodi 95-99, organització i funció pública va estar a presidència. La resta de temps, aquestes polítiques han estat transversals, de back office, han estat a un departament en competència amb la resta. Presidència és un primus inter partes, eh? I també és un primus inter partes, encara que no és explícit, economia, perquè té les garrofes. Per tant, la meva pregunta. Avui tenim innovació i modernització a polítiques digitals. I administració pública. I administració pública, exacte, i administració pública. Però tenim transparència i dades obertes exteriors, amb acció exterior, que jo crec que té un cert nex per fer revolució digital o transformació digital. I per acabar-ho d'adobar, això està en departaments en competència amb d'altres quan és clarament back office. Sí, no es contesto, no? La meva pregunta és, estaria millor si això estigués economia? Tot el paquet, eh? Transparència, dades obertes, polítiques digitals, administració i funció pública, si estigués a presidència o economia, avançaríem més? Primera pregunta. Segona, amb la línia del que deia el Mario i del que deia la primera intervenció. El gabinet jurídic, per cert, està a presidència. El gabinet jurídic no està a polítiques digitals, ni a transparència i dades obertes, està a presidència. Però donaré dues dades. A l'any 2000 es va crear el que ara és ATRI. Dono fe de que era impossible deixar de donar la nòmina en paper als treballadors públics. La nòmina en paper als treballadors públics de la Generalitat es va deixar de donar l'any 2004 per decisió d'un conseller d'Economia. Fins aleshores no va ser possible perquè s'hi oposaven aferrissadament la Intervenció General i el Departament d'Economia. I l'any 2004 la nòmina en paper va desaparèixer. Per tant, aquí hi ha un tema de cultura que se n'ha parlat. I en la línia del que dèiem abans, formació, jo crec que no només hem de fer una crida als juristes, la funció interventora també l'hem de fer, en qualsevol cas no és tant una crida, sinó estem en condicions de crear un utillatge formatiu que transformi aquesta mena de viram? Començo un segon i després passo paraula.
com a responsable de la directora general de polítiques de societat digital, i aquí tinc la directora també de funció pública, la Pilar, la secretària. Som tres directores generals, una secretària, sempre estem juntes, o sigui, treballem conjuntament colze a colze, i el nostre departament, pel que fa al meu, que és polítiques digitals, donem servei a tots els departaments de la Generalitat, no només economia, és a dir, treballem amb agricultura, treballem amb salut, per tant, jo crec que tingui autonomia pròpia i doni servei a la resta de conselleries té sentit. Tampoc tinc la capacitat de fer cartipàs jo, per tant, potser ho hagués fet diferent, no ho sé, però en aquest cas sí que entenem doncs, que tant des de funció pública com, o administració pública com polítiques digitals, al ser una conselleria amb entitat pròpia que donem servei a la resta de conselleries, sempre diem que som els que anem allà, doncs, a dir, has d'innovar, has de fer això, has de fer allò, però és molt transversal, treballem amb totes, per tant, jo crec que té sentit que estigui, bueno, que sigui un element independent i que interactuï amb totes i cadascuna de les altres conselleries. Aquesta és la meva reflexió, però en tot cas ho obro la taula. Evidentment, pel que comentaves, transparència, per exemple, no? que està en una altra atenció ciutadana, ho afegeixo, jo penso que no es tracta tant d'on estan ubicades, sinó hem parlat de com es fa el model de governança. Per mi no és tant d'on depens, sinó sabem treballar conjuntament i precisament estem establint llaços i tenim projectes que estem fent de manera conjunta, ara perquè ha marxat la Núria Espuny, amb la Núria, amb el Jordi Graells i amb els seus equips. És aquesta visió de projecte, aquesta visió de cap a on vas i a partir d'aquí posar-se a sumar. I perquè és també una forma de reflectir de no estar aquesta versió jeràrquica de com s'han de fer les coses, sinó de començar a treballar en xarxa i també visualitzar que es pot treballar d'una manera diferent. Que potser seria més fàcil si tots estiguessin dintre del mateix àmbit? Doncs sí o no, és que mai se sap. La qüestió és, estem posant els mitjans perquè sigui possible treballar de manera col·laborativa amb independència del departament on estem? Ara mateix la resposta és sí. Ho estem fent i la resposta és sí. Ens estem implicant en els projectes de manera col·laborativa i és sí. I és que es podria dir un munt d'exemples. Des de la definició del catàleg de competències digitals, del diccionari de competències digitals, fins al decret d'administració digital, on està el gabinet de presidència, on està transparència, on està cultura, o sigui, ho estem fent de i cultura també, o sigui, per què la gestió documental està a cultura? Al final no és tant una qüestió de en quin departament, sinó dels elements i els mitjans per poder treballar d'una manera diferent. Perquè si es visualitza que això és possible, potser també després dintre de cada àmbit, dintre de cada àrea, es pot començar a treballar. Sí, en el nostre cas, que des de polítiques digitals, en el meu cas, doncs, que és molt doncs, com apliquem no? aquesta manera de treballar diferent, doncs, després a cap i al fi la tecnologia no? o la innovació tecnològica com aplica, doncs treballem molt amb educació, per exemple, amb empresa, amb el tema STEMCAT, que és tot el tema de capacitats digitals, per tant, és que tenim un diàleg constant, o per exemple, amb el tema del Pla Donatic, doncs, amb l'Institut Català de les Dones, amb el tema dels laboratoris ciutadans i els FabLabs, doncs, molt en participació amb l'Ismael Penya i amb Cultura també, per tant, és una conselleria doncs, que interactua amb totes. I quan ens veuen venir diuen, ui, a veure què voldran, perquè sempre anem amb aquestes idees una mica diferents, i bueno, a vegades ens diuen no, que anem, però és la nostra feina, doncs, intentar que hi hagi aquest canvi i si volen fer-ho amb nosaltres, doncs, per això estem, no? De totes maneres, penso que vas més enllà, o sigui, al final, o sigui, No, l'Estat té una estructura, nosaltres tenim altra i bueno, però si vols ho comentem ara que sí. Estem fora de temps. Doncs si us sembla que bé, ara em sembla que l'Eulàlia farà la clausura, moltes gràcies per venir tots i a totes i crec que podreu consultar tot per internet, em sembla, ho penjaran tot. Gràcies. Bé. Des d'aquí baix i així faig més ràpid i acabem abans. Només dius que des de l'escola intentarem posar el nostre gra de sorra en tota aquesta revolució digital i aquesta administració digital que ens espera. I hem creat un nou espai temàtic per directius, que l'hem anomenat Ruta Directiva, en el que generarem diferents temes i es formarà amb diferents accions cada una de les temàtiques. La primera és l'administració digital. Tenim 5 vídeos fets pel Geni Roca en el que sortiran i s'expliquen tots els conceptes que avui hem treballat, canvi cultural, administració digital, dades àgils, qualitat de les dades, la confiança, que la ciutadania ens tingui confiança. Fem 2 tallers pràctics de 4 hores en els que posem per directius i comandaments elements per treballar de manera conjunta,
cocreació, creativitat, treball en equips multidisciplinaris, que a mi em fa gràcia perquè aquestes paraules tornen, i això als anys 90 ja ho treballàvem. El treball en equip, li dèiem equip multidisciplinar en aquell moment. Ara es parla de cocreació, col·laboració, treball transversal. Farem un diàleg sobre el blockchain, però blockchain que genera valor públic, o sigui, aplicat a l'administració pública. Aquest diàleg el farem amb el secretari de Telecomunicacions, en David Ferrer, i un acadèmic, per tant veurem visions diferents, i un article de divulgació dintre del blog de l'escola. Tot això per què? Perquè penso que l'administració i des de l'escola hem d'ajudar a crear aquest, el que nosaltres generem valor públic, i és allà on anem, no? En què puguem crear les empreses, són més digitals, no ho són, estan més avançades, són més modernes, però no tenen una cosa que tenim nosaltres, que és la possibilitat de generar valor públic, i aquí ho deixem. Moltes gràcies a tots per venir.